Clàudia. Jo Ivet. Jo Marga. Jordi Roig. Victòria i Adela. Sandra Pollatos. Raquel Rodríguez. Laia. Xavi Ventura. Núria Palomares. Toni. Cristina. Jair. Mariano. Berta. Tel. Marta. I Jordi. Hola, Marta. Cristina i Àngel. Clàudia. Iñaki. Cristina. Helena. Eva Jiménez. Alexandra. Pedro. Jaume. Ariadna. Paula. Arnau Camargo. Noelia. Jo Javier. Adrián. Jessica. Miguel Ángel Martínez. Maria. May Martínez. Jo Roccolí. Marta. Laura. Júlia. Berta. I Nayara. Laura. No em puc morir. Ai, l'altre dia ho parlava. Buah, jo és que a aquestes hores tinc la ment bastant apagada, encara. Difícil, Demasiadas cosas. Deixa'm que m'ho pensi un moment, perquè és que ara així d'entrada, clar, vull dir, vinc dormit del dret. És molt complicada la pregunta. Tirar-me d'un avió. Estava pensant en Jo també. Però no me tiraria. Jo sí. Jo sí. Jo no. Tirar-me d'un avió i anar a Brasil. A mí me gustaría ir a Cabo Verde y nadar con tiburones. Però jo sense haver construït una família, sense haver trobat l'amor de la meva vida. Haver plantat un arbre, tenir un fill i escriure un llibre. Jo escriure un llibre... Jo escriure un llibre tampoc. Però més o menys... Jo mentre em tiri d'un avió i vagi a Brasil una setmaneta, experimentar estic contenta. bastant. Sin ir a Cuba. Sin sacarme un doctorado. Vale. La carrera, no? Sí. Haver fet la carrera de Filologia Hispànica. I jo de nutrició. No em puc morir sense haver conegut Sud-amèrica, completament. Bueno, tinc ganes de viatjar, ara mateix em trobo en un punt que vull viatjar, conèixer noves cultures, moure'm. Jo fer puenting. I jo treure'm el carnet de cotxe. Yo tenía un botón sin ojal, un gusano de seda, medio par de zapatos de clown y un alma en almoneda. Una hispano Olivetti con caries, un tren con retraso, un carnet del Atleti, una cara de culo de vaso. No em puc morir fins que no hagi acabat tota la llista de coses pendents que tinc per fer, que suposo que serà mai. Sense haver muntat un restaurant. No puc morir sense haver jugat un equip de futbol professional, crec. Perquè he estat jugant al futbol, m'agrada molt, però sempre que he tingut l'oportunitat pues, no he acabat. I no podria morir sin eso. No m'agradaria morir sense viatjar al Carib. Per exemple, a Cuba. Jo tirar-me un paracaigudes. Tu, Esther? Jo sense haver anat a Nova York. Jo vull ser metge i estar i suposo que quan ho sigui és el que m'influirà i a partir d'aquí. No em puc morir sense veure la independència de Catalunya. Jo crec que sense haver voltat molts països del món o alguna cosa així. Jo no puc morir sense... Aviam què dius, Molt difícil, Sense haver viatjat a Tòquio. Jo tinc ganes d'anar a Tòquio. No puc morir sense haver fet l'amor en un país àrab. I que m'hagi de casar amb una noia i em dongui molts camells. Això sí la vens. També. Oh, que mala persona. Fer l'amor a molts països. I és que jo ho relaciono tot amb els viatges, tu! Jo viatjar. Viatjar molt. Sense haver plantat el pi. Un colegio de pago, un compás, una mesa camilla, una nuez o bocado de Adán, menos una costilla, una bici diabética, un cúmulo, un cirro, un estrato, un camello del rei Baltasar, una gata sin gato. No em puc morir sense haver complert un dels meus somnis. Doncs realment és fer feliç els de casa meva i veure'ls amb salut i que estiguin bé i ja està. El més important. Sense haver viscut a l'estranger.
No em puc morir sense haver pujat al Montblanc. El Montblanc. Bueno, i si puc més, algo més. No sé... Fumar-me un puro al cim. Bueno, sense anar a la lluna. No em vull morir sense haver viatjat per tot el món. No em puc morir sense haver tingut un fill, no? També, o què? Uns quants. Una furgo repleta de crios, tots cridant. No em puc morir fins a haver viatjat a Finlàndia, perquè és el meu país preferit de sempre i no he pogut anar encara. Visitar les Maldives. Sin ir a Japón. Mi Anicol, mi Yoconda, mi Wendy, las damas primero. Mi Cantinflas, mi bola de nieve, mis tres mosqueteros. Mi Tintín, mi Yo-Yo, mi Azulete, mis 7 de copas. El zaguán donde te desnudé sin quitarte la ropa. Jo no em puc morir sense haver anat al Japó algun cop a la meva vida. Jo sense poder anar a Nova Zelanda. No sé, des de petita m'ha cridat molt l'atenció, la gent m'agrada molt, tinc amics que són japonesos i la cultura m'encanta, la veritat. A mi m'agrada Nova Zelanda perquè els paisatges i tot, i a sobre el Senyor dels Anells m'encanta. Pues jo no em vull morir sense fer paracaigudes. No em puc morir sense haver viscut sola, sense parella, sense amigues, sense res. Jo no em vull morir sense viure a Galícia. M'agrada molt. I perquè acaba de conèixer un tio pel xat roulette i s'enamora. No, perquè m'agrada molt Galícia, des de petita vull anar a Galícia a viure. Sí, quan acabi els estudis puc anar. Es demasiado íntimo. O sea, sí, tengo muchas cosas, son demasiadas de hecho, pero son algo que guardo para mí. Y no me gusta compartir, y menos para... Si no te va a ver nadie, tío. No. Lo siento, pero no puedo. Me sale muy mal. No me puedo morir, o sea, no me quiero morir, ¿no? Hasta que no haya terminado mis proyectos, por ejemplo, relacionados con la magia o con todo eso. Es una baraja de póker. Voy a barajar bien, ¿eh? Hasta al menos se ve que tengo algo de habilidad. Sí que me gustaría que, por ejemplo, un dedo saliera plano y tocara una carta, solo una, la que sea, ¿eh? De la mitad, la que tú quieras. Puedes cambiarla si quieres, esa. La enseñamos ahí. Yo no la he visto, ¿eh? Tienes tú la pantalla. Fíjate, me gustaría que la cogieras sin que yo no la viera, ¿vale? Y que pensaras en la carta. ¿La tienes? Me gustaría que pensaras en el color, si es negro, negro, si es rojo, rojo. Es una carta negra, ¿eh? Me voy a arriesgar, va. Es el 8, es un 8 negro. ¿Es el 8 de trébol? A ver. Ole. No em vull morir sense haver viatjat molt i haver visitat molts països. Sense tenir un altre fill. No em puc morir fins que hagi anat molt de viatge. Fins que hagi saltat d'un avió. Sense haver-me tirat en paracaigudes o sense comprar-me un cavall. No em puc morir fins haver sigut metge. Haver entrat a bomber. Sense donar la volta al món. No em puc morir sense fer moltes coses, però ara per ara, sense fer un viatge d'aquests motxileros, saps? D'un mes a Tailàndia, on sigui a l'aventura. Bàsicament això. Haver pujat uns 6.000. Pujat uns 6.000. A veure, perquè el 20.000 no hi puc aspirar, ja ho sé això, però uns 6.000 encara hi aspiro, de muntanya. Per mi la felicitat. És un concepte per mi una mica bastant abstracte, la veritat. No podria definir-ho en paraules, realment, perquè crec que és un sentiment, és algo que, mira, que se sent quan tot va bé, quan, jo què sé, no sé com explicar-ho. Disfrutar dels moments que toca a cada etapa de la vida, suposo, no? Bueno, la felicitat per mi és un estat de benestar, no és simplement un estat d'alegria momentani. És un estat de benestar però continu. Què és? Estar amb la gent que t'estimes, amb la gent que també t'estima a tu, no tindre massa, saps, per ser feliç, simplement lo just, amb el que pots viure, sentir-te còmode, poder fer el que t'agrada i no només haver de treballar sempre i, saps? No sé, jo ho definiria així. Jo viure tranquil i sense preocupacions, diguem-ho, qui vols. La meva família, la meva filla, el meu marit. Sentir-se bé amb un mateix.
Potser quan les altres persones t'agraeixen coses que tu fas per elles. Per mi és un estat que dura poc, que et sents plena. Para mí felicidad es sol, mar y cuando tienes amor todo es muy bien y feliz. Jo crec que és rotllo com l'amor. Vull dir, com dius que és l'amor? No ho saps fins que no t'hi trobes, però la felicitat el mateix. Però no t'hi trobes amb la felicitat. Són moments. També. Són moments. Són moments que no hi ha un estat de felicitat màxim, sinó moments que mica en mica et van fent feliç. Mi escondite, mi clave de sol, mi reloj de pulsera, una lámpara de Alibaba dentro de una chistera. No sabía que la primavera duraba un segundo. Yo quería escribir la canción más hermosa del mundo. Yo quería